El govern destinarà 10 milions d'euros en un termini de 5 anys per crear entre 250 i 500 punts de recàrrega elèctrica ràpida a les illes. Una primera convocatòria de 6 milions es dedicarà a empreses que gestionaran per lots tota la infraestructura. La segona tanda serà de 4 milions d'euros per a punts individuals. L'executiu preveu adjudicar-ne a finals de desembre les ubicacions i al gener començaran les instal·lacions. Les ajudes arriben fins a un 40% del cost total. Tots els punts han de ser d'accés públic, un projecte que es finançarà amb el fons de l'impost de turisme sostenible. Supermercats, grans superfícies, benzineres, pensin vostès en qualsevol indret on hi ha lloc per poder estacionar i que això pugui ser un atractiu per a l'empresari que li aporti un valor afegit.